La nova normativa que s'implantà ara fa quasi mig any obliga tots els que fan matances a fer una anàlisi de triquinosi per detectar o descartar la presència de triquina a la carn dels porcs sacrificats pel consum privat. Un decret que tant els pagesos com l'Ajuntament, que s'ha d'encarregar de gestionar aquests permisos, no han acceptat de bon gust. Per una banda, les institucions municipals creuen que se'ls ha afegit una competència més i que damunt no disposen de cap compensació econòmica. Intentarem complir en la mesura de lo possible aquest decret i és una vegada més una delegació de responsabilitats de l'Ajuntament sense venir amb una dotació econòmica que la pugui fer possible. I és que ara, perquè un particular faci matances, primer d'anar a l'Ajuntament a demanar permís. A més, el particular haurà de matar l'animal a un escorxador autoritzat i després un manescal analitzarà la carn del porc i decidirà si és o no bona. Un procediment que molts pagesos creuen innecessari. Un home que ha fet un porc per ell i el té per ell i vol que el fa menjar ecològic perquè no ha de poder matar el porc i que seva regulador de la seva manera. No hem de voler matar un animal malalt. Jo estic d'acord amb això. Però que se considera que està bo, però que no importa evitar això. Mos hauríem de deixar fer la tradició com l'hem fet sempre. Ara només falta saber si aquests entrebancs burocràtics faran que les matances pel consum privat disminueixin.